Posició. On? El punt rosa. On és el punt rosa? A sobre. Damunt de. El punt rosa és a sobre la taula. El punt rosa és damunt de la taula. Sota. A baix de. El punt rosa és sota la taula. El punt rosa és a baix de la taula. Lluny. Lluny de. El punt rosa és lluny de la taula. A prop. A prop de. El punt rosa és a prop de la taula. Enmig. Entre. El punt rosa és enmig les dues taules. El punt rosa és entre les dues taules. A l'interior. A dins. El punt rosa és a l'interior de la caixa. El punt rosa és a dins de la caixa. A l'exterior. A fora. El punt rosa és a l'exterior de la caixa. El punt rosa és a fora la caixa. Al costat. A la dreta. Al costat dret. El punt rosa és al costat de la caixa. El punt rosa és a la dreta de la caixa. El punt rosa és al costat dret de la caixa. Al costat. A l'esquerra. Al costat esquerre. El punt rosa és al costat de la caixa. El punt rosa és a l'esquerra de la caixa. El punt rosa és al costat esquerre de la caixa. Davant. Davant de. El punt rosa és davant de la caixa. Darrere. Darrere de. El punt rosa és darrere de la caixa. A la part superior. El punt rosa és a la part superior del requadre. A dalt. El punt rosa és a dalt del requadre. A la part superior dreta. El punt rosa és a la part superior dreta del requadre. A la part superior esquerra. El punt rosa és a la part superior esquerra del requadre. A la part inferior. A baix. El punt rosa és a la part inferior del requadre. El punt rosa és a baix del requadre. A la part inferior dreta. El punt rosa és a la part inferior dreta del requadre. A la part inferior esquerra. El punt rosa és a la part inferior esquerra del requadre. Al mig. Al centre. El punt rosa és al mig del requadre.
El punt rosa és al centre del requadre. A la cantonada. El punt rosa és a la cantonada del carrer. A la cantonada. El punt rosa és a la cantonada de la taula. Al voltant. El cercle rosa és al voltant de la taula. Per tot arreu. Els mosquits són per tot arreu. El primer. La primera. Soc el primer de la fila. Soc la primera de la fila. L'últim. L'última. Soc l'últim de la fila. Soc l'última de la fila. On és el punt rosa? Posició. On?